En temps de confinament, la millor medicina és distraure's i encara millor si és aprenent. És per això que han sorgit iniciatives com les de l'Acadèmia d'Anglès de Ripoll, Carme Lier. El centre està seguint amb les seves classes, però en línia amb una plataforma pròpia que fa temps que utilitzen. Ho vam poder fer tan ràpid perquè ja portàvem uns 3 o 4 anys amb una plataforma online pròpia que per alguns grups era com una plataforma de prova. Llavors aquesta ja la teníem i a part vam adquirir per l'escola un software de videoconferència i ara amb la combinació d'això, d'aquestes dues coses, la plataforma de classes més la de videoconferència, doncs ens ha permès poder continuar les classes igual, els mateixos horaris igual, però de manera online. L'acadèmia també ha posat altres facilitats als seus alumnes perquè puguin seguir practicant l'anglès. Hem intentat també ajudar una mica com podem entre tots i per això hem reduït la quota aquest mes d'abril, ja que els nens i les nenes i també els adults, no, doncs estan a casa, almenys doncs, que puguin continuar amb l'anglès i puguin continuar formant-se. A Vilallonga de Ter, els nens i nenes de l'escola segueixen amb l'anglès extraescolar gràcies a les classes en línia que continua oferint la seva professora. Els més grans els fa conversar en anglès per videoconferència i els més petits els envia diferents activitats perquè no deixin de practicar. L'aprenentatge telemàtic s'ha convertit en la nova eina dels docents i en una oportunitat per seguir aprenent des de casa pels alumnes.